Hola, sóc l'Helena de la Biblioteca Comarcal de Móra d'Ebre i com jo també em quedo a casa, us he preparat un conte. El conte es diu Que ve el llop, d'Emil Jadut. Un dia estava el cèrvol mirant per la finestra i va sentir un soroll. Era algú que venia corrents que dia «Que ve el llop! Que ve el llop!» Era el conillet. «Sisplau, cèrvol, obri'm la porta!» Va entrar dintre i es van donar la mà. I els dos, molt contents de veure's, se van posar a mirar per la finestra, a veure què. Van sentir un soroll, que era algú que dia «Obriu-me la porta, cèrvol, conill, obriu-me la porta!» Era el porquet, que cridava «Que ve el llop!» De sobte, els tres es van abraçar i es van posar a mirar per la finestra. Una estona després, també van sentir algú que venia corrents. Era l'osset, que també dia «Obriu-me, cèrvol, conill!» «Sisplau, porquet, obriu-me, és que ve el llop!» De sobte, els quatre es van abraçar i es van posar allí a mirar per la finestra fins que van dir «El llop ja està aquí! El llop ja ha arribat! Ja podem fer el que li volíem fer!» Sabeu què li volien fer? Li volien donar un pastís perquè era el seu aniversari. Era l'aniversari del llop. I tots junts li van cantar «Moltes felicitats per molts anys, moltes felicitats per molts anys, tots molt, molt contents de veure llop». Bé, conte contat, ja s'ha acabat, però ja sabeu que sempre us preparo alguna coseta perquè pugueu fer a casa estos dies que esteu tots amb els pares i els vostres germans. Que us sempre si feu unes titelles i us conteu el conte al Facebook de la biblioteca. Us sembla bé? Fins una altra.